Avui, 26 de desembre, també fem programa més curtet, però també el fem, el programa número 15 de Picó TV a Picó.cat. I comencem, fem la previsió meteorològica, però abans volem comentar els dos fenòmens més importants d'aquests últims dies. El primer de tots és, ara ho veuran, no s'espantin amb tantes dades, és la pluja engelant que ha caigut a diversos estats dels Estats Units i de Canadà. Això correspon a la zona d'Ontario, a algunes zones d'Ontario, i observin el fenomen. Mirin, aquestes dades d'aquí són els metres d'alçada, a veure, baixarem aquí, a 113-300 metres d'alçada, les temperatures eren d'uns 2 sota 0, 3 sota 0, fins i tot a 600-700 metres d'alçada 5 sota 0, però a partir dels 800 metres d'alçada, ho ampliarem una miqueta més, les temperatures començaven a ser positives i ja cap als 1.000 metres arribaven a 9 graus positius, és a dir, que a sobre hi havia un matalàs d'aire molt calent, plovia, perquè les temperatures eren molt altes, però arran de terra, com hem pogut veure, les temperatures eren negatives i l'aigua es convertia en gel, o millor dit, l'aigua sulfosa en contacte amb els objectes es convertia en gel. Això ho podem veure amb aquestes imatges espectaculars. Això és una branqueta d'un arbre i mirin quina capa de glaç tan i tan gruixuda i espessa. Què passa? Doncs això, que tots els arbres queien pel pes enorme provocat per aquesta capa de gel que afectava a tots els objectes i que ha provocat moltes i moltes destrosses. També l'altre fenomen meteorològic a comentar ha estat el Dirk. Aquesta tempesta l'han batejat amb aquest nom, aquesta gran pertorbació que va arribar als 927-928 mil·libars al seu centre. No és cap rècord, poc li va faltar, però vaja, imatges com aquesta del temporal d'ones gegantines, de destrosses en diverses zones de la façana europea han estat força habituals. Anem a la previsió meteorològica. Vinga, comencem. Mapa prevista per demà divendres. Aquesta no és el Dirk, no és la pertorbació que ha afectat els últims dies, és una altra, que ràpidament ha vingut, la fàbrica de pertorbacions de Terranova està ben activa, doncs ràpidament afectarà demà altre cop a les Illes Britàniques amb vents huracanats, Déu-n'hi-do també, de potent, potser no tant com l'altre, però Déu-n'hi-do a les Illes Britàniques, pluja, vent, neu a les muntanyes, i aquí veiem que els vents de mestral tan forts que hem tingut avui desapareixen al llarg d'aquesta nit i demà giren a Garbí, Garbí-Ponent, més aviat Garbí. Les temperatures mínimes aquesta nit força baixes, però demà s'enfilaran més que les d'avui i els núvols aniran augmentant perquè ens arribarà un altre front. Vegin el mapa previst per demà passat dissabte, en el que veiem aquí doncs aquesta ondulació, una petita baixa al Golf de Lió i el front que ens creua, poc actiu, fins i tot menys que l'anterior. Algunes nevades al Pirineu, ara ho veiem, i els vents que altre cop giraran al mestral, però no tan forts. Això sí, les temperatures baixen notablement tant dissabte com diumenge. Vegin precisament el mapa de precipitacions previstes per dissabte, en el que veiem doncs algunes nevades al Pirineu, al Prepirineu, sobretot la banda central i occidental, i a la resta pot caure alguna goteta, però poca cosa més. Anem a veure els següents mapes. Aquest és el previst per diumenge. La perturbació s'allunya, altres perturbacions ataquen les Illes Britàniques, està la cosa ben forta a l'Atlàntic, amb el corrent engent ben marcat, i a destacar potser que la perturbació de dissabte provocarà una petita entrada d'aire fred i potser entre el sud de les comarques de Girona i nord de Barcelona pot haver una miqueta de rebuf, que diem, nuvolades i pot arribar a caure algun ruixat. A la resta res, falca anticiclònica, que no anticicló, per tant hi haurà moviment, però amb aquestes petites pauses. Anem a veure precisament el mapa ja previst de temperatures per diumenge. Vegin com a 1.500 metres d'alçada la temperatura de 0 graus o menys ens abraçarà, per això l'ambient serà notablement fred, malgrat que no hi hagi cap irrupció d'aire fred. I ara ja anem a veure un abans de previsió. Aquest mapa és previst per dimarts, dimecres, continua la situació afectant les perturbacions afectant les Illes Britàniques, continua la maquinària ben activa, això per d'aquí 4-5 dies aproximadament, nosaltres lluny del radi d'acció, i el que pot arribar a passar és que d'aquí una setmana aproximadament, això és el que nosaltres intuïm, l'anticicló per fi, després de voler-nos afectar, es retiri cap a l'Atlàntic i les baixes pressions comencin a agafar un altre camí. Si fem ciència-ficció, això és el que podria passar d'aquí a uns 10-12 dies. Repetim, això pot donar moltes voltes, però hi ha tendències que fan pensar que podria passar això. Anticicló a l'Atlàntic orientant-se de nord a sud i les masses d'aire fred que encara no s'han acumulat cap a la zona nord del continent començarien a viatjar cap al sud. Això és el que intuïm. De segur no hi ha res. Acabem aquí. Fins dijous vinent. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Bona entrada d'any. I ja ho sabeu, la setmana vinent tota la meteo a Picó.cat. Entrem cap a dins, que fa força fresqueta. Adéu-siau.